El municipi garrotxí de les Planes d'Hostoles també ha activat una sèrie de mesures per tal de fer front a la crisi del coronavirus. L'equip de govern municipal ha acordat destinar totes les inversions previstes aquest any en polítiques socials, per tal d'intentar donar una millor resposta a totes les necessitats que puguin sorgir arrel de la crisi. És evident, doncs, que hi haurà unes dificultats per reactivar l'economia a nivell local, però també a nivell de país, doncs a veure ja com ho podem ajudar, com podem emprendre mesures, i per poder fer aquestes mesures i poder ajudar, el que necessitàvem era parar màquines, veure com totes aquelles accions que podien esperar i que, per tant, les podem posposar uns mesos. El consistori també ha decidit ajornar el procés participatiu de Mas al Junquer fins que passi l'estat d'alarma. A més, ha decidit buscar noves fórmules de participació relacionades amb la redacció del POUM. En l'àmbit educatiu, el consistori ha posat professors de reforç a disposició dels estudiants que durant el mes de juliol s'hagin d'examinar les proves d'accés a la universitat. La selectivitat és una prova que és molt puntual, però que és molt determinant per la vida dels estudiants, perquè determina si pots o no pots entrar a la universitat o en aquella carrera que tu vols, i per tant enteníem que aquí havíem de fer un esforç especial. A més, com els comentàvem fa uns dies, Les Planes també és un dels municipis que a través de l'empresa Xàrtic farà arribar a internet en habitatges on hi ha infants en edat d'escolarització i que no en tenen. En aquests moments hi ha 20 infants que no disposen de connectivitat. En aquests moments el que necessiten és això, eines per poder continuar el dia a dia amb el màxim de normalitat dintre de tota la situació que estem. Pel que fa a empreses i autònoms, l'Ajuntament, a través de Dinàmic, oferirà assessorament gratuït mitjançant reunions online per resoldre qualsevol dubte a nivell d'ajudes d'Estat o a nivell empresarial arrel de la crisi del coronavirus.